Són imatges de la via de Cinturó de Palma en plena hora punta. A les 8 del matí circulen 2.500 vehicles per cada carril i cada hora. Estam al mes d'abril i els conductors ja pateixen embossos i col·lapses semblants als de la temporada alta quan s'hi afegeixen els milers de cotxes de lloguer. I molts dels vehicles que circulen per la via més saturada de Mallorca no tenen passada a la ITV. Segons la Sindicatura de Comptes, en dos anys s'ha incrementat un 7% els vehicles sense la inspecció corresponent. Bon vespre. L'informe de la Sindicatura de Comptes alerta també que la ITV a Eivissa és la que més es torba en donar una cita als usuaris, amb un temps d'espera de fins a 7 mesos. A la resta d'illes és d'un mes. A Eivissa és l'illa que té un percentatge major de cotxes amb l'ITV caducada. D'altra banda, al Parlament, la presidenta Armengol ha assegurat que el port de Palma no pot assumir l'arribada de creuers de 400 metres d'eslora. El darrer gran vaixell que ha recalat a Palma ha estat el Symphony of the Seas, de 362 metres. I també parlarem d'unes altres dades que alerten de l'increment de la demanda de prostitució a les Balears. Segons metges del món, que tenen a Mallorca i a Eivissa unes 2.000 prostitutes, han pujat un 10% en un any les peticions de serveis sexuals a canvi de doblers a les illes. L'ONG ha presentat una aplicació per al mòbil que permet a aquest col·lectiu demanar ajuda en cas d'agressions. Les Balears són l'autonomia on més s'incrementa el nombre de passatgers de vols amb companyies de baix cost, un 65% durant el primer trimestre de l'any. Precisament, EasyJet ha presentat el seu nou avió. És un Airbus A320neo que asseguren és més eficient des del punt de vista mediambiental. I el futur edifici per als cotxes de lloguer al port de la Sabina romandrà tancat mentre l'autoritat portuària de Balears no negociï amb la concessionària una davallada en els preus. El president de l'ENS portuari assegura que les tarifes no respecten el plec de condicions i es planteja rescindir el contracte. Cop judicial del govern per l'anul·lació de la llicència de la promotora del centre comercial de Ses Fontanelles a Palma. El Tribunal Superior de Justícia considera que l'executiu hauria d'haver fet la mateixa excepció que amb la gran superfície fan Mallorca i concedir a Ses Fontanelles el permís autonòmic. És Sergio Antonio Litarelli, estudiant de psicologia que viu a Mallorca. Ha aconseguit la novena millor nota d'Espanya per entrar en el PIR, el Pla de Residència per a Futurs Psicòlegs, semblant al mig dels metges. Farà els 4 anys de pràctiques a Son Espanyol. I un dels dibuixants de còmics japonès més coneguts del món ha oferit una classe magistral a Palma. Nom Stan Sakai i el seu personatge més famós és un conill samurai. El dibuixant, guanyador de nombrosos premis internacionals, ha il·lustrat sobre les seves tècniques als alumnes de l'Escola Balear de Disseny. El seu conill, Usagi Yojimbo, ha passat de les pàgines del còmic a les pantalles de la televisió, del cinema i dels videojocs.